Hola, sóc Andrea Martí, veïna de Benimaclet i sóc la presidenta de l'Associació Veïnal de Benimaclet. Sempre he sigut molt activa a nivell de barri, més joveneta feia voluntariats i fa ja 6 anys que Paco Guardeño, el portaveu de l'associació, me va proposar entrar a formar part de la junta directiva. Aleshores, ahir va començar tota l'aventura en l'associació i és veritat que després de 6 anys ja me veia més compromesa i amb més temps i vaig decidir que una manera de continuar amb el voluntariat, que no era el que estava fent fins ara, d'aquesta manera l'activisme de barri era una bona opció. Avui en dia la gent jove no està inclinada a l'activisme en general, ni social, ni de barri o cultural, i pense que era una bona manera d'intentar també apropar la gent jove a l'associacionisme. Jo l'animaria de dues formes. Se ho passem superbé, de veritat que jo quan he de pensar en la gent de l'associació pense, jolín, quina colla més xula, que guai formar part d'aquesta associació i que ben acollida te sents sempre. Aquesta seria la primera, i la segona, anime sobretot la gent jove a participar, perquè és veritat que a vegades són coses super xicotetes, però tornes a casa i te'n vas pensant, jolín, he ajudat a millorar un poc la societat en què estic vivint i la societat que deixaré a la gent que vinga. Espero que aquest article arribi a molta gent i la gent pugui comprometre's a millorar i a ser actiu a nivell de barri.